bitlletes, no s'olviden, no es deixin els bitllets, benvinguts endavant. Inaugurat oficialment el 30 de desembre de 1924. El va construir l'empresa Euskalduna Bilbao i el 1924 va començar a funcionar enmig d'una recessió immediata. L'ABC, la premsa ABC, en parlava dient que era molt pràctic perquè alliberava del creixent trànsit a la ciutat de Barcelona. Per tant, ja se'n va fer ressò d'això. Si mireu a dins del comboi, veureu que hi ha llum fluorescent. Aquesta llum s'hi va instal·lar en el motiu de la celebració dels 25 anys del primer metro a Barcelona. Va ser l'any 1949, aquesta llum fluorescent instal·lada. I uns anys més tard es va pintar, el 1956, aquest color que veieu que ara sí, és el color originari, però el 56 es va pintar del blau crema. Per tant, després es va restaurar i es va tornar a pintar del color que havia dit. Aquest és el color que podeu veure. Es va retirar oficialment, va ser retirat per la sèrie 3000 l'any 1988. Uala, se sent per aquí. No sé qui l'ha encertada, algú l'ha encertada? Per allà, miri, home, l'Antonio i la Martina, els veieu allà? Els nostres revisors històrics que també ens acompanyaran. Veieu aquesta bandera? Veieu aquesta bandera vermella? Ells ens guiaran avui. Hola, què tal? Bona nit, Vostè sí que ho sabia, això del 88, oi? Molt bé, doncs escolta'm, i poques dades em queden per donar-vos abans de procedir a pujar al comboi, que és el que ens preocupa i ens interessa. També dir-vos que amb motiu del 75è aniversari del primer metro, el 1999, va ser quan es van restaurar aquests cotxes que teniu aquí. Són l'M1, l'M6 i l'M8. Es van restaurar i es van reparar. Quan s'obrin les portes hi pujarem i anirem en direcció paral·lela. Ens aturarem a la parada de Sagrada Família, sense fer parades intermitges, i a Sagrada Família farem el traspàs amb un metro ja més actual per anar, i aquesta és la sorpresa de la nit, fins a l'estació Fantasma Gaudí. No sé si sabeu què és una estació fantasma. Una estació fantasma és una estació que o ha deixat de funcionar o mai ha arribat a funcionar. Gaudí mai ha arribat a funcionar. A l'estació de Sagrada Família per dirigir-nos cap a l'estació fantasma de Gaudí. Disfruteu del viatge, tornem al passat. Estem a 1924, en el recorregut Gran Metro, que ens dirigia des de plaça Catalunya fins a les Ceps. Aquest recorregut inaugurat el 30 de desembre de 1924. Espero que el disfruteu moltíssim i ens veiem a la jugada. Anem pujant tots cap als vagons, cap als cotxes. ¿Es en el gimnasio? Mira, como a las 8 de la mañana. Ve el hidráulic de les portes. Vale. Sí, clar, no estan acostumats mai a portar-lo manual. Passant-se a les estacions. Això està bé, de passar-se a les estacions. Està amagada. Us hi haureu de fixar entre la primera corba d'aquí a l'estació de l'Hospital Clínic, Hospital de Sant Pau. Allà amagadeta es troba l'estació fantasma de Gaudí. Endavant, endavant, allà tindrem temps. Vinga! Ai, mare meva, mare meva! Oh, puja, per favor de Déu, puja! Puja, ja que t'estarà, metro!
Escolta, que no has vist que jo he vingut cap aquí? Ai, el xòfer està allà davant de tot. Però és que he parat, he parat molt. T'imagines? Ens treuen del nostre tren i ja no és el mateix. Si nosaltres hem Perquè més un altre aquests trens tan moderns, guaita, si es pot passar d'aquí cap allà tot sense res. No fa soroll, ens sentim. Podem xerrar. Que de viatge som? Ei, atenció que acabem Vinga, si voleu piruleta, aneu directament, perquè les piruletes... Les piruletes és el que s'acaba. És el que s'acaba, les piruletes. Gràcies. Aquí un botó de cada mà. Ara. Té papa, té? Papa. que va anul·lar aquesta estació de Gaudí, de manera que mai va arribar a funcionar. Era un projecte ambiciós, però la proximitat a la Sagrada Família va fer que finalment no entrés en acció. Així doncs, una altra estació a Barcelona que se diu l'Arebanco, no se va arribar mai a inaugurar, està sota la catedral de Barcelona i està a la línia 4, direcció Urquinaona. Urquinaona teniu l'estació de Banco, que està tancada. És un tros d'andén que s'ha fet un sol cotxe que tècnicament era per als diners del Banc d'Espanya, on està ara la Caixa de Catalunya, tenien que traslladar els diners del metro directament al banc, per sota terra, a l'estil de París. L'altra estació que no existeix és la de Fernando, que estava on està les drassanes, per aquella zona, i l'altra de la Correus, que estava, que eren les letres i quatre cosa més dins del túnel, estava entre l'estació de Jaume I i Barceloneta. vostè és un pou de ciència, com es diu vostè? Francesc. Sisplau, un aplaudiment per aquest home savi. Francesc, gràcies per donar-nos encara més pistes des d'aquestes estacions fantasmes de Barcelona. Ara, si em sembla bé, podem anar pujant a poc, tornarem a l'estació de Sagrada Família per tornar a la Pau, on qui vulgui podrà agafar aquest autocar que ens portarà fins a plaça Catalunya. Podem fer les últimes fotografies des del comboi d'aquesta estació fantasma, aquesta estació de Gaudí. Sagrada Família, acomiadem aquesta estació fantasma, ha estat un plaer reviure el passat. Tothom al seu lloc, passatgers al tren, que marxem. Tornarem a pujar al comboi de la sèrie 300, Aquests tres cotxes que ens esperen, vinguts del passat, restaurats el 99 i que van començar a funcionar el 24 i ho van fer fins l'any 1988 sense mai deixar de funcionar. Aviam tothom que va que marxem, tothom que pugi al comboi que marxem per aquesta zona d'aquí baix. Atenció que pugi tothom cap al comboi, cap al metro. I som tots i totes, podem marxar. Jo crec que sí que podem marxar, Doncs vinga, que ens anem. Explicaron para ir a la estación.
chocolate, why do I want it? Time after time. Chocolate, chocolate, why do I want it? 'Cause it's